Jo crec que l'artesania té moltíssim valor i cada cop està més valorat, sobretot a fora de les nostres fronteres, sobretot en mercats com l'asiàtic, mercats com l'americà, cada cop estan valorant més el concepte artesanal dels productes fets a Europa. Jo crec que això ho hem de posar nosaltres en valor, ells ho valoren moltíssim, a diferència de la gran indústria, de les grans sèries, on cada cop més estan movent les produccions cap a països de l'est. Llavors l'artesania l'hem de posar molt en valor perquè és realment el que es valora a mercats de fora. No? Nosaltres treballem amb vora 100 artesans aquí a Catalunya, els quals puc destacar que són d'una professionalitat altíssima. Evidentment, segur que encara es pot fer molt més. Jo el que sí que potser crec que se'ls ha de posar més en valor i que es coneguin més, i crec que en aquest sentit aquest Congrés d'Artesania segur que ajudarà molt a que es pugui divulgar encara més la labor d'aquests artesans, que potser també podrien estar treballant per firmes de fora. Evidentment, per nosaltres no obrir-se al món és limitar-se moltíssim, no? O sigui, hi ha més de 6.000 milions d'habitants al món, dels quals doncs a Catalunya som només un molt petit percentatge, o a Espanya, no? Llavors, per nosaltres és una obligació, i penso que qualsevol artesà ha de tenir l'ambició de que sigui reconegut a fora. A la gent jove, jo el que els diria, sobretot, que comencin per almenys parlar un idioma estranger, si és possible l'anglès, i que viatgin, que la gent vegi altres cultures, que perdi la por a diguem-ne, als països estrangers, i perquè realment hi ha moltíssimes oportunitats a fora.